Pirateria d'anar per casa. Per fi! El castell del tresor! Sort del mapa que ens han fet els nostres amics i amigues. Si no, no hauríem arribat mai. Ui, és molt gran. On deu ser el tresor? Hi haurà cocodrils. Aquí en aquesta illa no n'hi ha. Oh, Uala, ho heu vist? sí, està la porta entreoberta. Ui, Què fem? Cridem ben fort. sí, bona idea. Hola! Ei! No hi ha resposta. Ui, què fem, nois? Entrem? Vinga, va, som-hi. Vinga, va. Som-hi. Ui. Ui. Uau. Ui. No us perdeu. Ui, aquí comença a ser una mica fosc. Ai, Ai, Espereu-me. a veure... ui. Ostres. A veure, per aquí... Per aquí no. O potser per allà... Oh, Oi, nois, quin ensurt! Esteu bé? Sí, el coco, sempre està al mig. ha sigut el Trujillo. És igual, anem per aquí? Què us sembla? Vinga. D'acord. Va, som-hi. Ui. Carai, és molt fosc. El tresor. Vinga, va, Trujillo, vés i trau la calavera de sobre. Què? La calavera? Ves tu, Trujillo, que estàs més a prop. Ui. Bon dia, bona nit, bona tarda. Quin munt d'ossos! Hola! Ai, que em faig caquetes. Nois, Ei, tranquil. hola! Aquí on em veieu, sóc el guardià del tresor. Feia temps que us esperava. I digueu-me, què puc fer per vosaltres? Res, jo vaig al lavabo un moment. Fins ara. Fins ara! Senyor guardià, hem vingut a buscar el tresor. Això mateix. Només amb una clau es pot obrir. Ah, La la clau del cap de suro. Aquí la tinc. Uau. Quina emoció, Talassa! Sí, ho estem a punt d'aconseguir. Vinga, obrim-lo. Endavant, proveu la clau. S'ha obert. Oh! Com? A veure, Aquí no hi ha riqueses. No, però només és un mirall. no ho entenc. Sí, però... Què hi veieu al mirall? Doncs A nosaltres... a nosaltres mateixos. Nosaltres. Heu sigut molt acollidors amb tots els nouvinguts. Oh, sí, sí.
també heu ajudat a desconeguts. Sí, és veritat, al cap de suro. No heu de fallir tot i les adversitats. Ja ho pots ben dir. I tot aquest camí us ha ensenyat el valor que té l'amistat. Sí, és Vet veritat. aquí el més gran tresor. Ai, Per cert, la capitana Tramuntana, que crec que coneixeu bé, sí, És la nostra amiga. m'ha dit que esteu convidats a una festa al seu vaixell. una festa! Visca, que bé! M'encanten les festes! I a mi? Sí, i m'ha dit que porteu alguna cosa per decorar-la. Carai, i què podríem portar? Ui, no se m'acut A mi res. tampoc. No ho sé. Potser els nostres amics i amigues ens podrien ajudar. Bona idea. Sí. Que ens podríeu donar un cop de mà? Ai, això estaria d'allò més bé. Doncs ens veiem a la festa. Adeu! Adéu!